acollida, volem convidar els visitants a trobar una ciutat acollidora, a tenir uns bons allotjaments, per tant estem treballant amb l'oferta i els serveis de tota la pota més turística, i amb Manresa és Llum estem parlant de tot el tema de dinamització i activitats que han d'acompanyar aquest pla estratègic. Algunes que ja són i d'altres que ja han començat a sorgir, que ja us explicaré després que algunes ja tenen alguna segona edició i tot. Passem? Amb el camí, amb Manresa és camí, estem treballant en un pla d'inversions, aquí hem comptat amb la col·laboració de les administracions superiors, en aquest sentit hem tingut doncs, l'aportació per part del Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya, hem sigut, diguem-ne, agraciats, si es pot dir així, doncs amb la subvenció que s'ha donat aquest any passat per projectes turístics. A més, també comptem amb altres administracions, com són la pròpia Diputació, que també doncs, està fent les seves aportacions en